Jo immediatament em vaig quedar fascinada per aquesta història perquè crec que és molt important rescatar aquestes històries que han quedat oblidades i que és una funció elemental del periodisme i del fotoperiodisme, no? Cada foto era como una puerta que se podía abrir, ¿no? O sea, son fotos, ¿no? que rompen bastante su marco, ¿no? y se expresan más allá, ¿no? de lo que enseñan. L'estiu de 2010, durant l'exhumació d'una fossa comuna al municipi burgalès de la Pedraja, va emergir la figura d'Antoni Benages, un mestre català de Mont-roig del Camp que va desaparèixer a finals de juliol de 1936, just al principi de la Guerra Civil Espanyola. Benages va prometre als seus alumnes portar-los a veure el mar, ja que mai l'havien vist, però el mestre mai va poder complir aquesta promesa. L'Antoni Benages era un mestre que als anys 30 va començar a fer de mestre a una petita escola de Burgos i va posar en pràctica una tècnica així molt innovadora en aquells moments, una tècnica que venia de França, que era la tècnica de Célestin Freinet, que es basava en donar als nens unes petites impremtes escolars i els nens es convertien en historiadors, els nens es convertien en poetes, els nens es convertien en impressors i cronistes del seu propi poble. Els nens explicaven el seu dia a dia i els nens explicaven la visita d'un retratista i els nens explicaven què era París al mar. El fotògraf català Sergi Bernal estava cobrint els treballs d'exhumació en aquell moment i va decidir començar una investigació sobre el mestre Benages. Durant l'exhumació, Bernal va sentir a parlar del mestre català. Tirant del fil, va contactar amb els nets de Benages al seu poble natal. Encara conservaven la famosa fotografia del retratista. El cas és que l'Antoni Benages va sortir a peus de fossa. L'Antoni Benages havia estat assassinat l'any 36, al juliol, i va ser enterrat en una fossa comuna, les tantes que hi ha a l'estat espanyol, i no va tornar a néixer, perquè això... però sí que la història es va tornar a muntar, va tornar a bategar la seva història el 2010 en els treballs d'obertura d'aquella gran fossa comuna que està a la Pedraja. Juntament amb el productor Alberto Bugler, Sergi Bernal va anar a Burgos per rodar el que seria un documental que expliqués tota la història d'aquest mestre. Part d'una història a Mont-roig del Camp, on estava la família i on es conservaven els quadernets i la fotografia, part de testimonis d'exalumnes que estaven des de Saragossa a Briviesca, i així surt una mica el que sabem d'ell. Amb la tècnica escolar Freinet, Benages ensenyava als nens a confeccionar quadernets. D'aquests llibrets, el més destacat és el que es titula El mar, on els nens, que mai l'havien vist, expliquen com se l'imaginaven. Reben la visita d'un retratista d'època que va juntament amb un acompanyant que és un dulcero, un tio que va venent dolços, que sabem que li deien Rabacholo. El cas és que aquest tio, la visita del retratista i la foto que es fan provoca tal rebombori al poble, perquè mai s'havien fet una foto a aquests nens, que fan aquest quadernet. El maestro nos dijo que fuésemos a lavarnos y arreglarnos. Cuando vinimos, bajamos los 2 bancos a la calle y el retratista nos puso bien y nos retrató. El seu treball d'investigació s'ha plasmat en un llibre i en un documental. Ara estan en marxa la creació d'un còmic i una novel·la. A més, les seves fotografies es troben a una exposició virtual on tothom hi pot accedir. Passejar pels passadissos com si hi fos físicament present és una nova manera perquè la seva fotografia doni la volta al món. Des dels últims anys, sempre he anat amb una càmera a sobre. Ara sempre havia portat rèflex, els últims anys anava amb càmeres Fuji, molt més petitetes, ràpides, que passen desapercebudes, i ara he tornat a la rèflex. Tot i que és geògraf, sempre duu la càmera a sobre per si topa amb una història important i documenta les seves històries a través de la seva gran passió, la fotografia. Com et comentava, els projectes han estat així molt socials. Fa anys vaig tractar tema d'obrers de la construcció, o famílies desnonades, o exiliats, refugiats d'un camp de concentració, exiliats d'un camp de refugiats a Dakhla, al Sàhara Occidental, exiliats saharauis, refugiats saharauis,
però també he fet temes de portats, de camp nazi de Buchenwald, en fotografia així retrofoto, o sigui, foto del passat posada en foto de l'avui i amb una història, amb un projecte amb joves. Els seus viatges estan envoltats d'històries impactants. Sempre li ha agradat aquest tipus de relats socials. I quan va conèixer la vida del mestre Benages ho va tenir clar. Aquella història no es podia deixar escapar. Posar un debat sobre la taula de tantíssima gent que va estar oblidada durant la Guerra Civil, que va estar oblidada i que molts continuen oblidats, i per tant és una recerca detectivesca des del punt de vista històric. Jo crec que això és importantíssim per conèixer episodis del passat que no coneixíem i sobretot per posar noms i cognoms a les víctimes, no? Tot i que Benages va morir ja fa 81 anys al començament de la Guerra Civil, el mestre va renéixer gràcies al treball de Sergi Bernal, que ha immortalitzat a través de la fotografia part d'un passat oblidat.